El ple del Consell ha aprovat la signatura d'un conveni entre la Conselleria d'Economia Sostenible i la Federació de Cooperatives d'Habitatges Valenciana per valor de 25.000 euros durant l'exercici 2018. Aquest conveni és una continuació d'altres subscrits entre les dues parts en anys precedents. La Generalitat, dins de l'especial interès que atorga al desenvolupament de l'economia social, considera en particular la importància de donar suport a la creació i desenvolupament en la Comunitat Valenciana de les cooperatives d'habitatges. Per la seva banda, FECOBI és una federació cooperativa amb la finalitat de representar, defendre i promoure els interessos de les cooperatives d'habitatges, respecte a les quals ha acreditat el seu caràcter representatiu. Parlem de limitació de preus de lloguer, que això ha de ser per un període de temps determinat per a regular els preus i sobretot en l'objectiu d'evitar que hi hagi, que es disparen de manera excessiva els preus de lloguer com ha passat en algunes zones del territori valencià. Sabeu que en la Llei per la Funció Social, en el seu articulat, es preveuen mesures per a mobilitzar l'estoc de vivenda buida. En aquests moments, des que es va aprovar la llei, les entitats financeres i els grans tenedors, i els que tenen més de 10 vivendes, es tenien que comunicar quines eren les seues vivendes buides. Hi ha entitats financeres que ja ens ho van comunicar en el seu dia. En aquests moments tenim 7.000 vivendes aproximadament que ens han proporcionat i que estan buides. Estem en el procés de sistematitzar totes aquestes vivendes i redactant l'esborrany per a iniciar el procediment d'inspecció, per a iniciar el procediment administratiu de declaració de vivenda deshabitada. D'aquesta manera s'organitzaran jornades, esdeveniments i altres actes relacionats amb el cooperativisme d'habitatges.